Motxides fent rebaves ams surt el blau. Bueno, pues jo soc el Bordegot del Maritrini. Estic convidat el dia 28 de juliol al primer Talar Music Experience amb Adrià Puntí, d'artista principal. Jo no tinc ni puta idea de cantar, però els músics són bons i el show està assegurat. Som Songbird, un grup de rock format a la Pobla Segur fa 4 anys. Tocarem aquí la nit del 29 de juliol. Compartirem escenari amb Xavi Maresté i Sant Josex. I la idea és fotre un festival guapo, que hi hagi bona música i bon ambient. I us esperem a tots. Som S'Acabat, un grup de versions que rodem pel Pallars des de 2009 i us convidem a tots al Talar Music Experience on compartirem escenari amb Blau Mood. Salut i rock and roll! Cidres d'agulles que veus de cop i no les sents. Molt bones, soc l'Aleix Cavaller i el dia 31 de juliol tocarem aquí amb la Rosa Beringuer i farem un duo amb acústic i compartirem escenari amb Miquel Erenxo. Espero que vingueu, que serà un festival molt guapo. El cor d'un beneit mai no ha catxat, mata l'ofret. Si t'entusiasma la música i vols viure una experiència única i inoblidable, tens una cita que no et pots perdre aquest estiu al quiosc. Us esperem a lo quiosc de Talar aquest estiu. Fem gran el Pallars Jussà. On els somnis es fan realitat.